aquesta és una de les primeres experiències on l'Institut del Teatre surt fora de les seves portes, intenta obrir-se més amb els municipis i amb els territoris i que enllaça amb la idea de fer que l'Institut treballi amb els ajuntaments, treballi amb la comunitat per millorar la seva qualitat de vida i aprofitar també tota l'experiència i tot el que té l'Institut. El MA és un centre que el que recull és tot allò que fa referència a les arts escèniques i poden ser programes de mà, cartells, teatrins, escenografies, i el que volíem és mostrar tota la feina de documentació que fem i la mostrem a través de 6 espectacles.